vos presentam avui el pla de sanejament del municipi de Palma. Aquest pla de sanejament se presentarà demà en el Consell d'Administració de Malla perquè sigui aprovat, però eh, seguidament s'elevarà a l'Ajuntament de Palma perquè també ho aprovi, ja que les accions que preveu aquest pla no són específicament i únicament les que competen a l'empresa municipal, sinó que també han de ser accions coordinades amb altres àrees de l'Ajuntament de Palma i també amb altres administracions com és el govern o es governa autonòmic o es governa estatal. I, per tant, és un, és un pla que després haurem d'aprovar com a Ajuntament de Palma. Actualment, ens trobem amb una situació problemàtica del sistema de sanejament, ja que és un sistema deficitari. Eh, tenim una sèrie d'infraestructures que s'han de millorar. Una de, un dels problemes, de les conseqüències principals d'aquestes problemàtiques, són, per exemple, l'abocament d'aigües mixtes a la mà, com ha succeït en alguns casos. Aquest abocament d'aigües mixtes és la conseqüència que hi ha punts de la ciutat allà on les aigües residuals i les aigües de pluja s'ajunten, sobretot els dies que hi ha, que hi ha pluges, evidentment, s'ajunten i, eh, i com que el sistema no té la capacitat per assumir tota aquesta aigua i depurar-la per després eh, poder-la abocar a la mà tota depurada, tenim aquests desbordaments d'aigües mixtes aquesta, aquesta situació... Eh, aquesta situació ve donada per problemes que són de caràcter contingent d'una situació concreta, perquè hi ha pluges o perquè un moment donat hi ha més aigües residuals per, per, una, per una causa concreta, puntual, però també hi ha problemes de caràcter estructural que hem de, que hem de donar solució. Les infraestructures principals, allà on hem d'intervenir, allà on hem de fer més inversions, és per un costat la xarxa de distribució, o sigui, la xarxa de clavegram i de pluvials, per un altre costat, el que són les estacions impulsores que tenim a la ciutat, els emissaris, que són les tuberies que boquen l'aigua a la mà, i les depuradores, Quines són les causes o els perquè mostrem davant aquesta situació d'un sistema de sanejament tan deficitari? Per un costat, per la sola essència de determinades infraestructures de sanejament. Un exemple molt clar és la depuradora que tenim a eh, escoll. És una depuradora que té 43 anys i que als anys 80 hi va haver una, una certa actualització, però no, no s'ha tornat a fer cap altra inversió. Ja fa molts anys que des de l'Ajuntament de Palma diferents governs eh, han considerat important eh, tenir una depuradora nova, però no és fins ara que tenim un un acord amb, amb Madrid, amb el Ministeri de Medi Ambient, allà on hem acordat ja s'està tramitant el projecte i eh, segons els plaços que hem, que, hem, que, hem, que hem acordat i que hem parlat, el 2018, previsiblement, si no hi ha res de nou, des de Madrid, podrien començar les obres. Per tant, és una, és una obra a mig termini, però es cap, de, després de molts anys, eh, d'insistir-hi, eh, l'aconseguirem. Aquesta depuradora, per un costat, com que té més de 40 anys, té una tecnologia que és antiga, que ja eh, tant a nivell normatiu com a nivell d'avanços tecnològics hi ha, eh, hi ha avanços i, i tècniques que depuren molt millor l'aigua, com és el cas de l'alta depuradora que tenim a Sant Jordi, que depura molt millor l'aigua perquè, perquè és més nova, però per un altre costat també hem de pensar que de, de fa 40 anys ara tant la població de Palma ha crescut i per tant també hem de tenir una depuradora amb major capacitat i també tota la pressió turística eh, que tenim a la ciutat també té un efecte de, de reduir la capacitat i, per tant, tenir més desbordaments eh, eh, aquí a Palma. Per un altre costat, entre una de les causes és l'obsolescència de certes infraestructures, com el cas de la depuradora, i, per un altre costat, el dèficit de sostenible, el sostingut, d'inversions fa molts d'anys, com deia, amb el cas de l'apuradora, però també amb altres aspectes, que no tenim les inversions necessàries eh, per, per desenvolupar aquestes millores. Un exemple clar és en el un de per exemple, que quan sabeu el recoïm, el recaudam eh, des de la factura de malla i després se trasllada en el govern balear i el govern balear hauria de retornar amb una, una part, amb inversions i amb, amb, amb manteniment. El càlcul que tenim fet a Palma del 2001 al 2015 Eh, tenim un dèficit d'inversió de 120 milions d'euros. Per tant, és un dèficit molt important que s'arrossega i, clar, i com, com en tot, quan el problema avança i no se troba una solució, el problema cada vegada se fa més gran. Per això hem, hem considerat fonamental fer aquest pla de sanejament per poder delimitar quins són els projectes que considerem prioritaris i quines són les administracions que han d'assumir i que han de finançar cada un d'aquests projectes. Els darrers anys, des d'EMAIA, vistes en la necessitat, que teníem de millores, ha desenvolupat diferents accions, diferents inversions, com per exemple eh, entre els anys 2009 i 2011 se van renovar les estacions d'impulsió de Sant Agustí, Cala Major o Esportitxol o algunes altres intervencions d'inversió que s'han fet eh, de caràcter urgent perquè no arribava el finançament ni el compromís de les altres administracions competents però eh, ara ja, ja és hora de donar una passa endavant i exigir a cada administració que complesqui eh, amb les seves obligacions perquè, a més, com veiem, la repercussió d'un mal sistema de sanejament, com va ser la pèrdua de les banderes blaves, té una repercussió més enllà de lo que és el nostre ajuntament o el nostre municipi i hem de, fer, hem de cooperar totes les administracions implicades per solucionar els problemes que tinguem el pla d'acció que se planteja, eh, té projectes, com de, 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 a diferents nivells, que s'han d'assumir per un costat des de l'administració local, des de l'Ajuntament de Palma i des de, de Maia, en aquest cas, que per un costat se centren en, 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 en implantar en sistemes separats de la xarxa de clavegram per les aigües residuals i de la xarxa de pluvials, tenim alguns casos, eh, com sabeu, en el polígon de Son Castelló on es, o en algunes zones del de centre històric que aquesta separació no, no s'adona i per tant tenim problemes de, de desbordament. I per un altre costat també se, se planteja la necessitat de fomentar la se, se separativitat en origen. Hi ha molts edificis que no tenen eh, separada també la seva xarxa interna d'aigües residuals i de les aigües de pluges. I per tant, per exemple, totes les aigües que cauen a damunt dels terrats de Palma, de tots aquests edificis que no, que no tenen la xarxa separada, clar, acaben anant a la a, ses, a canalització, o, o, o carrer, que acaben anant eh, a la xarxa de pluvials, però moltes d'elles acaben anant ajuntant-se en les residuals i això genera un problema després a la ciutat. Per tant, el Pla General d'Ordenació Urbanística també hauria de fomentar aquesta separativitat eh, dels edificis. Un segon nivell d'actuacions és vinculat al govern balear, molt directament amb, amb el cànon que ja comentava abans. Enguany eh, hem arribat al compromís de que durant aquesta legislatura el cànon de sanejament se'm serà retornat 13 milions d'euros per inversions que ja tenim eh, una sèrie de projectes que consten en aquest pla eh, perquè s'afinancin des, de, des del govern balear a través d'escanol. I un tercer nivell d'actuacions, d'administració que, que s'ha d'implicar, és estatal. Es, el Real Decret de 1993 declara la Badia de Palma com a obra d'interès general per l'Estat i, per tant, tenim dret a reclamar el finançament per exemple, amb infraestructures com la xarxa en alta, que tenim a, a, Palma, la millora de depuradores o sistemes de regeneració d'aigua, per exemple. I nosaltres hem demanat el finançament d'aquesta depuradora nova. Les actuacions eh, que, que contempla aquest pla van en la línia de lo que ja vos he anat apuntant. Per un costat, eh, incrementar les xarxes separatives de pluvials i, i clavegram, tant per normativa com per catàleg d'edificis que, que no tenen aquesta, aquesta separació i que, i que se fomenti. Fer la se, se separació de les xarxes també a l'espai públic, en el polígon de Son Castelló i a les zones del centre històric especialment eh, que, no, que no tenen aquesta separació. Després, per un altre costat, hem de millorar la conducció de l'aigua cap a les depuradores. Això vol dir, per exemple, entre altres coses, un nou col·lector eh, a la zona de vingudes eh, que, que traslladi l'aigua cap a la depuradora. Això suposa, per exemple, una inversió de 18 milions d'euros. Per un altre costat, també se contempla la construcció de la nova depuradora, que és aproximadament uns 80 milions d'euros. Per un altre costat també s'han de fer millores en les estacions d'impulsió, són aquestes estacions que tenim a diferents punts de la ciutat que fan que l'aigua després se propulsi cap, cap a les depuradores, com que eh, s'ha incrementat en, en, en els darrers anys, en les darreres eh, la quantitat d'aigua que, que arriba, necessitem eh, reforçar algunes estacions impulsores i també eh, se contempla eh, nous emissaris, un emissari per ser d'Aru, eh, la depuradora de Sant Jordi, que ara mateix no té cap emissari i seria considerant convenient tenir un emissari nou, que suposaria una inversió de 7,6 milions d'euros, i després eh, també l'emissari de CEDAR2, eh, que aquest emissari sí que el tenim, el que també és dels anys 70, dels mateixos anys que la depuradora, i per tant eh, hauríem de, de fer-ne un nou que això eh, està, està inclòs de dins d'aquests eh, 80 milions d'euros aproximats del projecte de la depuradora i, i l'emissari. El total de les actuacions que contempla el pla són unes inversions de, de 220 milions d'euros que, eh, que serien repartits entre 3 milions d'euros per part de l'Ajuntament o l'administració municipal, 104 milions d'euros per part del govern balear i 87 milions per part de l'Estat. Cada un dels projectes que se contemplen en aquest pla, després s'hauran d'aprovar, de, ja hi ha un preprojecte elaborat des de Malla, de molts d'aquests casos, però s'ha de, de fer tot el projecte eh, i després s'ha d'aprovars el finançament per, ca, per part de cada administració en concret però consideràvem important tenir un pla estratègic eh, a, mig, a mig i llarg termini eh, que, que tots puguen conèixer per tots caminar cap al mateix sentit. Esperam que demà en el Consell d'Administració aquest pla també sigui recolzat per tots els, per tots els partits que, que formen part d'aquest Ajuntament, perquè això voldrà dir que tenim una preocupació eh, compartida i que aquests projectes formen part de la solució i tots els recolzarem i hagi en el futur, quin, quin govern hi hagi, recolzi i, i cerqui el finançament i el desenvolupament de tots aquests projectes. En definitiva, aquest pla el que ens dona solució, ens ajuda a solventars per un costat, la essència i la manca de capacitat de les instal·lacions de sanejament que tenim ara i tenir més capacitat de sanejar, més quantitat i de millor qualitat a eh, Saigo. resoldre també el dèficit històric d'inversions en, en sanejament, amb aquests acords que ja tenim amb Madrid i amb el govern balear per el i per la depuradora, després també resoldrem o començarem a donar solució en el creixement de la població que ha tingut l'Ajuntament, el municipi de Palma i l'impacte turístic que tenim a la ciutat, posant en el nivell de les necessitats les infraestructures de sanejament. Per un altre costat també resoldrem la contradicció que tenim ara, que es marca normatiu a nivell estatal i a nivell europeu, ha anat evolucionant i ens exigeix més del que ara mateix el nostre sistema de sanejament està en capacitat de donar, per tant, mos posarem també, mos actualitzarem amb la normativa actual i per un altre costat, que és el fonament de, de tot que hi ha a també és preservar l'ecosistema marí eh, que tenim i tots els nostres recursos hídrics, que és un, un objectiu molt important eh, per nosaltres.